Radio LOM, una radio de poble. El 21 de gener de 2016, la Casa de Cultura va acollir la celebració de la primera jornada Orienta't i Emprèn, organitzada per l'Ajuntament de Picassent i que comptava amb la col·laboració d'entitats com l'ISLOM, el Col·legi Oficial d'Enginyers Tècnics de Telecomunicació de la Comunitat Valenciana o el Centre Europeu d'Idees Innovadores. La jornada, destinada als joves estudiants de formació professional de l'Institut Picassentí, va comptar amb diverses ponències impartides per professionals i va servir també per celebrar un concurs d'idees emprenedores on les joves Sara i Pilar van resultar guanyadores amb la seva original proposta. Pues nuestro proyecto se llama Sensis y si necesitas oler bien y estás en un momento que no tienes colonia a mano, siempre vas a tener el móvil a mano porque en la actualidad mucha gente tiene móvil. Entonces, al tener el móvil también tienes funda para protegerlo y tienes el aroma, entonces es un 2x1. La primera edició d'Orienta't i Emprèn forma part de les diferents propostes que es treballen a l'ISLOM dins del projecte europeu eTwinning. eTwinning és un programa que permetís treballar col·laborativament amb països, amb instituts d'altres països de la Unió Europea. Això és eTwinning. Hem fet dos projectes. El primer va tractar les diferències de gènere i es deia Gender Gap, i enguany estem treballant al voltant d'un projecte que es diu Working Together in Europe i estem intentant creant un material dirigit a millorar les competències professionals de l'alumnat. Radio LOM, una radio de poble.